Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 42. Comencem! Ens trobem a Munic. El 12 de febrer de 1909 acaba de néixer el tercer fill del metge alemany Hans August Rascher, en una família relativament benestant, degut sobretot a l'ofici del pare. Ja des de petit es va sentir orgullós del que el seu pare feia. Era una professió prestigiosa. No va tardar en voler imitar el seu progenitor i el 1933 va començar a estudiar medicina a la seva ciutat natal. Tenim el nostre jove aspirant a metge, el mateix 1933, en els locals del Partit Nacional Socialista dels Treballadors, formalitzant la seva afiliació. El nostre protagonista, convençut pels encesos discursos del seu president, un antic veterà de guerra anomenat Adolf Hitler, que ell serà l'esperança i el futur d'Alemanya. Després d'un parèntesi d'un any en què va establir-se a Basilea amb el seu pare, continuant els estudis des d'allà, el 1934 va tornar a Munic on va acabar de doctorar-se. El nostre home, el 1936, es va incorporar a la Sturmbleckung, les SA. Va treballar a l'hospital Schwabinger Krankenhaus de Munic fins al 1939, any que va canviar també de militància, abandonant les SA per passar a les SS amb el grau de recluta. Paral·lelament, també es va incorporar a la Luftwaffe. Aquest ciutadà responsable va denunciar el seu pare a la Gestapo per pràctiques antinazis. El nostre protagonista va conèixer l'antiga cantant Caroline Diegel. Es varen fer parella, casant-se no gaire temps després. Aquesta coneixença va ser molt profitosa pel nostre home. Es diu que aquesta dona havia estat una antiga amant de Henry Himmler, amb la que seguia tenint una bona relació. Des de llavors, va esdevenir una espècie de protegit de Himmler. A més, era un metge, bona professió. Les reunions amb Himmler varen sovintejar. Les investigacions que realitzava el nostre protagonista es provaven amb animals. El nostre home va insistir en fer servir éssers humans com a conillets d'Índies. En un informe que li va enviar Himmler, el nostre protagonista deia: lamentablement no s'han pogut fer experiments sobre material humà perquè aquestes experiències són molt perilloses i no hi ha ningú qui s'hi presti voluntàriament. Per això m'he decidit a plantejar-li una qüestió de capital importància. Podria vostè posar a la nostra disposició 2 o 3 criminals professionals amb finalitats experimentals. Aquestes experiències en el curs de les quals els presoners podrien morir comptarien amb la meva participació. La resposta de Himmler va ser la de destinar el nostre protagonista, el 1942, al camp de concentració de Dachau, on tindria molts animalets humans, molts Untermenschen per a poder experimentar. Un dels primers experiments va ser comprovar la resistència humana a la despressurització. En una cambra es varen emular les condicions atmosfèriques d'uns 20.000 metres d'altitud. Als entrecometes voluntaris se'ls deia que a la fi de l'experiment obtindrien la llibertat i que no patirien cap mal. Primer, se'ls ficava amb una màscara per la qual podien respirar. Després, se'ls extreia l'oxigen, patint els voluntaris convulsions i asfíxies agòniques. El nostre protagonista prenia notes. He vist com a un presoner que ha mort li han explotat els pulmons. He vist com certs presoners s'arranquen els cabells en un intent d'escapar de la sensació d'asfíxia. Interessant. Un altre experiment molt interessant per la ciència era veure des de quina altura podia caure una persona sense que es morís. Es varen llançar diversos presoners des de diverses altures, tenint en compte llur pes. El nostre home prenia notes. Un altre experiment va ser el de la resistència a la congelació. En col·laboració amb Joseph Mengele, varen experimentar submergint presoners en tancs d'aigua gelada, amb diferents tipus de roba, i comparant amb un altre presoner que hi era depositat nu. Es feien comparacions a veure quan aguantava un presoner vestit amb una peça de roba determinada comparant amb el que aguantava una persona nua. També es va intentar trobar mètodes de revifament per persones congelades, tapant les parts gelades amb mantes o amb alcohol, o submergint a un presoner amb aigua bullint, o fins i tot es va provar de reanimar congelats amb el que varen anomenar calor animal, obligant a presoners a tenir sexe amb els congelats. Un altre experiment era com aturar les hemorràgies. Ell mateix disparava els presoners a les extremitats, donant-los seguidament Poligal, un fàrmac desenvolupat per un dels ajudants del nostre protagonista, per veure si les hemorràgies s'aturaven. Cal a dir que la majoria de les víctimes morien. Una altra pràctica del nostre protagonista
era la de disseccionar éssers humans en viu i veure la reacció dels diferents òrgans. No cal dir que les disseccions es feien sense anestèsia ni res. Esclar, s'ha de veure la reacció al natural. El nostre protagonista anava prenent notes. No obstant, no es té constància que els seus experiments es traduïssin a cap millora en l'armament o la infraestructura de guerra alemana. No obstant, el seu protector, Henry Himmler, estava content. Estava realment content amb aquest eminent doctor que a més era un bon nazi i un exemplari alemany. Com a bon nazi exemplar, havia format amb la seva esposa, antiga amant de Himmler, una familiària amb 2 nens rossets aris. Eren un exemple. Els aris, com deien, eren una raça pura descendent dels habitants de l'Atlàntida. Una verdadera dona ària era molt més fèrtil i durant molt més temps que les races inferiors. Així, la dona del nostre protagonista, que tenia vora 48 anys, havia tingut 2 fills quan en tenia més de 40. Himmler estava encantat amb aquest exemple de la seva antiga amant i amiga, i del seu marit, aquest ari exemplar. Des del seu ministeri, juntament amb el de propaganda de Goebbels, varen fer diversos reportatges per demostrar la superioritat de la raça. No obstant, no tot era tan bonic. En realitat, el rellotge biològic ari de Frau Caroline Diegel feia anys que s'havia parat. Als seus 48 anys no es quedava embarassada. De fet, feia més de 10 anys que no s'hi quedava. El que varen fer, amb la col·laboració de la cosina d'ella, Frau Julie Muschler, va ser procurar 2 fills. Els fills de la parella ària exemplar eren robats. El 1943, la cosineta, Frau Julie Muschler, va amenaçar amb revelar el secret. El nostre protagonista la va portar enganyada al bosc i allà la va estrangular, desfent-se del cos seguidament. El secret seguia segur. Aquesta exemplar familiar i alemana va fer públic que esperaven un nou fill. La dona del nostre protagonista tenia ja més de 50 anys, demostrant així el poder procreador dels aris. No obstant, a l'abril de 1944, Frau Caroline Diegel va ser arrestada quan va ser enxampada intentant raptar un nen a l'estació. L'escàndol que es va formar va ser majúscul. La dona del metge del camp de Dachau havia estat sorpresa intentant raptar un nen. Per què? No deien que esperaven ja el tercer nen biològic? Per què havia intentat raptar un altre nen? La primera cosa que Himmler va fer va ser ordenar un test d'embaràs per Frau Caroline Diegel, el qual no és que donés negatiu, no, és que la senyora feia anys que ja no podia tenir fills. Seguidament, es va fer la prova de paternitat dels altres 2 nens, que evidentment no eren de la parella. Himmler estava furiós. Va pensar, ja estic veient la cara de burleta de Goebbels quan s'assabenti que la meva amiga i el seu amic, prototipus d'àrics exemplars, en realitat no són més que uns farsants. Va ordenar l'internament de la seva examant al camp de concentració de Ravensbrück i del nostre protagonista al camp de Buchenwald. El 26 d'abril de 1945, només 3 dies abans de l'arribada dels aliats al camp de concentració on estava presoner, va ser el nostre protagonista afusellat dins de la seva cel·la. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!